Aquest cap de setmana és sinònim d'Oscars i els apassionats pel cinema en poden gaudir de valent a Barcelona. La cartellera és ben plena de propostes. L'Americana, el Festival de Cinema Independent Nord-Americà de Barcelona, torna consolidat amb una programació que inclou 17 pel·lícules al Cinema Girona i 6 més a la Filmoteca de Catalunya. A la sala Fenòmena, Paul Newman i Robert Redford són uns estafadors al Chicago dels anys 30, dins un cicle de pel·lícules guardonades amb diversos Oscars i que inclou El Cazador i French Connection. A més, la Filmoteca projecta Locke dins el cicle anomenat Els millors films de l'any. Tot i que ja som al febrer, la comunitat xinesa de Barcelona encara no ha celebrat l'any nou. Ho fa aquest dissabte amb una gran festa popular. El 19 de febrer comença l'any 4713, l'any de la cabra, i dissabte més d'un miler de persones de 36 entitats xineses i catalanes ho celebren amb una combinació de tradicions. Així, els lleons i dragons xinesos conviuen amb colles de diables i castellers en una cercavila que comença a l'estació del Nord i conclou a l'Arc de Triomf. El Museu del Disseny inaugura la primera exposició temporal amb 99 objectes dissenyats per millorar la vida de la gent, l'entorn i la societat. Disseny per viure mostra el paper clau del disseny per a resoldre problemes quotidians i millorar el benestar dels ciutadans. És un disseny que en ocasions passa desapercebut i que ocupa 3.000 metres quadrats en una exposició que busca la reflexió amb objectes tan diversos com una píndola endoscòpica o un hidroavió. Els personatges de Disney es calcen els patins per captivar sobre el gel els més petits. Torna Disney on Ice al Palau Sant Jordi. L'espectacle commemora els 100 anys de Disney amb 65 personatges que cobren vida dins la pista de gel. Els assistents poden reviure moments màgics amb Mickey Mouse, Nemo i totes les princeses Disney. La ciutat bull d'activitat. Gaudiu del cap de setmana.